I xerramarat de bàsquet, el Palmer Europa rep avui en el Palau de Sant Moix al Corunya. Després de la darrera derrota contra el Penyes Huesca, l'equip mallorquí està obligat a guanyar avui vespre si vol seguir lluitant per una plaça de play-off. Àngel Cepeda no podrà comptar amb el seu capità, amb Llorenç Llompart, que segueix amb molèsties a l'esquena. El Palmer rebrà avui el suport de la seva nova mascota oficial. Aquesta Nercabells. Després de la presentació d'aquesta mascota, que encara no té nom, l'entrenador Àngel Cepeda va analitzar el partit d'avui. Seguramente el equipo revelación el año pasado en la fase regular. Un equipo pues bueno, que lo que va de año, pues yo creo que ha tenido partidos excelentes y ha ganado partidos que igual la gente pensaba que no iban a ganar, con otros partidos más irregulares. Y bueno, yo creo que es un equipo de nuestra liga en el cual tenemos que hacer las cosas muy bien.